de tant de mirar la pantalleta. Lluc, replega la teua habitació i deixa la pantalleta ja, que dus més d'una hora. A que són pesades? No vos preocupeu, és que són adults i ja no se'n recorden de quan eren xiquets. No entenen el que és contestar un tuit o passar un WhatsApp a grup millors amics. Però atenció, tachan! Tinc la solució perfecta perquè els adults et deixen tranquil. Quina és, Lluc, quina és? Voleu saber quina és? Sí, Lluc, per favor, conta la solució. Val, si insistiu, o conte a canvi d'un simple like. Has donat like ja? Si no hi ha like, no hi ha explicació. Ja has donat like? La solució és negociar. Quina paraula més rara, Lluc. Espereu-se que és molt fàcil. Negociar és fer un pacte amb els adults. I jo he estudiat a fons el món dels adults i vos puc donar uns consellets. Agafeu un full i poseu pacte d'ús de la tecnologia. Tot firmaet, que els adults són molt tramposos. Que després diuen que no se'n recorden, que no sé què. I què poden pactar? Per als adults són molt importants les obligacions. Per això, si tens acabades les teues obligacions, com per exemple acabar els teus deures o ordenar la teua habitació, et deixen fer el que vulguis. Però si els deures són una caca, Lluc. A mi tampoc m'agraden, però això ja ho parlarem un altre dia. Che, no m'emboliqueu. Els pares els que volen és que nosaltres fem coses com quan ells eren xicotets. Per això anem a tantes extraescolars, per a fer coses que no siguin sempre pantalletes. Però si segur que ells se passaven el dia mirant la tele, Lluc. Sí, però també eixien al carrer a fer el borinot. Però si moltes vegades no ens deixen ni eixir al carrer, Lluc. Per això anem a tantes extraescolars. Què és un pacte? Un pacte és que tu demanes una cosa, els adults demanen altra cosa i teniu que arribar a un acord. Un pacte no és així se fa el que jo diga i punt. Un pacte no és deixa'm a mi fer el que me'n dóna la gana. Un pacte és ma mare vol que tinga els deures fets, mon pare vol que tinga l'habitació feta i quan ja ho tinga tot em deixen jugar a videojocs. El tema és que jo guanya algo i l'altra part guanya altre també. En la meva família hem pactat una paraula que quan diuen aquesta paraula es tallin totes les maquinetes. La paraula és taratatí. Quan mon pare i ma mare diuen taratatí és hora de pagar la pantalleta. En el pacte els adults també s'han de comprometre a una altra cosa. Clar, perquè molt de criticar, però ells són els primers que es passen mirant el mòbil. Podem pactar, per exemple, que les pantalletes a l'hora de sopar s'acaben. O durant el camí pel col·le, que és un moment per a xerrar. I xerrar és molt divertit. I el consell final per fer un bon pacte és compartir la teua pantalla. Però si la meva pantalla és meua, jo no la vull compartir. Che, no sigueu burros! Sí, és un truc que he après fa poquet. Tu conta-ho tot i fes que miren la teua pantalla. Resulta que si a tu et miren la teua pantalla es queden més tranquils perquè ells volen saber si estan mirant coses, per exemple, de bullying o de pegar o de paraulotes. I si miren que tu estàs mirant unboxing o coses de joguines, es queden més tranquils. I fins així el vídeo d'avui. Doneu-li a la campaneta, subscriviu-se i compartiu-lo. Fins la pròxima, Lluc!